és l'autocar en direcció a Barcelona de les 6:55 del matí des de l'estació d'autobusos de Tortosa. Aquest 1 d'octubre ha sortit més concorregut de passatgers que de l'habitual. Els usuaris trien aquest mitjà de transport per la comoditat, la freqüència d'horaris i combinacions, la durada del trajecte, el cost del bitllet i la qualitat del servei. Considero que és el mètode de transport públic més fàcil i ràpid, accessible, que arriba normalment bastant puntual, potser en més o menys 5 minuts de marge. Si vas en tren, has de baixar a Sants, després has d'agafar Rodalies, maletes i, bueno, és increïble. Jo ho agafo d'una manera regularment, unes 3-4 vegades a l'any i quan arribo a l'aeroport de Barcelona torno a agafar la IFE cap aquí i el mateix. I baixo aquí o a l'Aldea. El que millor i més fàcil, més barat per a mi és el bus. Jo tinc que tornar cada tarda. I aquí agafo l'autobús, tinc el bono virtual, el sur, a més, amb 4 euros, i estic en 2 hores i mitja aquí. A causa de les restriccions de l'R16, alguns usuaris que viatgen cap al Camp de Tarragona i àrea metropolitana han decidit agafar l'autobús per no haver de pujar un tren, fer transbord per carretera i tornar a agafar un altre tren fins a l'estació de destí. Els augmenta el temps per recorregut tant d'anada com de tornada. Quan jo vinc de Barcelona aquí, que vaig sovint, tens que anar a Sant Vicenç del Caldeig. I abans d'allà agafaves un tren fins a Tortosa o l'Aldea. I ara, pues, te posen un autobús, però tens que agafar un tren després de l'autobús per tornar a Tortosa, o sigui, 4 hores. I això no podem fer la gent que anem a Barcelona, a l'aeroport, a treballar i fem feines. Sí, perquè tinc amics que estan estudiant i treballant per la zona de Barcelona i voltants, també per Tarragona, i m'han dit que està la cosa bastant fotuda. Unes companyes de feina que venen de Barcelona el cap de setmana, el dissabte, i bueno, crec que és complicat, i al final utilitzaran el bus, perquè els 4 canvis que tenen que fer bus, tren, els resulta més complicat. Ara tocarà adaptar-nos, anar al bus, adaptar-nos al camp, bueno, a la gent del Camp de Tarragona, l'anada a Barcelona i pues, aguantar-nos un poc. Els conductors han observat un tímid increment d'usuaris del servei regular de 1 hora del matí en les sortides de les 6:55 i les 7:30.